Algunes poblacions de la comarca del Bages, com Castellvell i el Vilar, les pluges dels últims dies han provocat nombrosos problemes, especialment pel que fa a les esllavissades, moltes de les quals han obligat a restringir el trànsit a algunes carreteres, com és el cas de la de la Bauma. Alguns veïns afectats han trucat a l'avisador i han explicat el seu cas. A Castellvell i el Vilar, al Bages, les pluges dels últims dies han provocat 3 esllavissades de roques en menys de 24 hores en un tram de la carretera de la Bauma. El perill s'ha agreujat perquè en aquest mateix tram la carretera s'ha descalçat i ha quedat malmès el cable de fibra òptica que s'havia instal·lat feia poc temps. L'Ajuntament de Castellvell s'ha posat en contacte amb la Diputació de Barcelona, propietària de la carretera, perquè faci les obres d'arranjament. De moment es fan les obres urgents, com ara la retirada de pedres i la cobertura de l'esquerda de la carretera, però el problema no és nou. Des que es va construir la carretera, doncs hi ha cap problema. I el que passa és que mai hi ha hagut un accident greu i, per tant, mai s'ha fet res. Però des que nosaltres estem al govern creiem que la solució ha de ser definitiva, no pas urgent, i cada vegada que plou ha d'intervindre la Diputació. Creiem que ha de ser definitiva i crec que ho aconseguirem. Mentre durin les obres, els vehicles només disposen d'un carril de circulació. Una situació més angoixant és la que viuen els habitants d'aquesta casa. Nosaltres el problema que vivim és que en els últims mesos, sobretot des del mes d'octubre de l'any 94, concretament, han començat a descarnar-se totes les pedres que formen la falla que hi ha just al costat de casa nostra. Aleshores, la conseqüència immediata és que quan es comencen a descarnar les pedres, el primer pas és que han començat a baixar pedres un pèl més petites, però les que queden importants són les que hi ha a dalt, que quan baixin poden malmetre molt seriosament la nostra propietat. El problema s'agreuja perquè la muntanya és de propietat privada i la despesa d'obres no pot anar a càrrec ni de l'Ajuntament, ni de la Diputació, ni dels veïns. Mentrestant, el perill de noves pluges pesa com una llosa sobre els afectats que temen noves esllavissades. I acabarem parlant de la Fira de la Candelera que es va viure ahir a Perafita, a Osona, coincidint amb la tradicional Festa dels Tonis. Va ser tot un èxit de visitants. Hi van anar més de 3.000 persones que, a part de participar en les diferents activitats, van comprar productes típics i van passar-hi tot el dia per no perdre's la cursa de cavalls que es va fer per la tarda. L'èxit de la jornada serveix també per confirmar les possibilitats de l'anomenat turisme familiar en poblacions i zones menys conegudes, com és el cas del Lluçanès. La població de Perafita, a Osona, va multiplicar i gairebé per 10 la seva població. I és que aquest municipi del Lluçanès, de poc més de 300 habitants, va rebre ahir per la Fira de la Candelera més de 3.000 visitants. Aquesta fira, que des de fa uns anys es fa coincidir amb la festa tradicional dels Tonis, va tenir la màxima expectació a la tarda amb la cursa de cavalls. En un terreny no habilitat per córrer, genets amb cavalls pura sang, aficionats a les curses, i joves i nens van competir en 3 categories. Al matí, grallers, traginers, carretons i cavalls van desfilar pel poble acompanyats de la banda municipal. I tampoc no va faltar la benedicció del mossèn de Perafita des del balcó. A la fira es van vendre les tradicionals coques de Perafita, productes artesanals i joguines. Tot plegat, una ocasió per atreure gent a una subcomarca desconeguda com el Lluçanès, que busca en el turisme familiar una nova font d'ingressos. Ho deixem aquí tot seguit, el temps, l'agenda i el programa El Medi Ambient. A 2:45, com sempre, al Telenotícies.